Cállate, voy a tirar. Y pon, te tiras, tienes unos minutos. Vale, ¿eh? ¿Ah? Bon, Maritina, la fiesta de gaso. I se teia. Poli, bros. Rix, dos, que morís. Amb gaire, no, perdó, ja moriste. I bon, anys estiguis, què volia ets vestir-ho? S'ha de fer el que preu que està? Ves tu ara. Bravo. Viso tot el món. Viso. Tot el que passa, no? Viso. Bravo. Mare. Que t'ho han arreglat, ja és. Que sí. També és que és. I tant que n'aplicas de... Excel·lent. Por Dios. Rixto, bravo, Rixto, bravo. Diu, Maritina, vols la bellesa per aquí més, eh?